El verb to be. Avui parlarem del verb to be, que es va fer famós per aquell monòleg, Hamlet, escrit per Shakespeare, en el qual el personatge es pregunta ser o no ser, aquesta és la qüestió. To be or not to be, that is the question. Com es pot veure en el vídeo? Però deixem el vídeo de banda, de moment. Què significa? What does it mean? There are two basic meanings. Ser and estar. For example, they are my friends. Ells són els meus amics. Ells són els meus amics. They are at school. Ells estan a l'escola. Ser and estar and tenir. The verb to be also means tenir. When we talk about age, hunger, or thirst, she is 12, té 12 anys, he is hungry, té gana, I am thirsty, tinc set, tinc. So the meanings of the verb to be, ser, estar, tenir, i d'altres, però que ara no cal entrar en detalls. Affirmative forms. El verb to be es diu to be, però quan el conjuguem, és a dir, quan diem jo sóc, tu ets, ell és, no surt el verb to be per enlloc. El que surten són aquestes paraules d'aquí. Am, are, is, is. The affirmative form of the verb to be is I am, you are, he is, she is, it is, we are, you are, they are. O si preferim, amb la forma contracta, I'm, you're, his, she's, it's, we're, you're, there. Notareu que en el segon, en la segona columna, he dit les coses de manera molt més ràpida, perquè aquí se suposa que hi ha alguna cosa més després del I'm. Per exemple, I'm a secretary, o I'm a doctor, you're my friend, you're my best friend, you're my father, etc. Fixeu-vos que la pronunciació de A és A. Aquests dos puntets signifiquen que la lletra A, o la, perdó, el so A, és un pèl més llarg del normal. In American English, it's R, amb una R americana. Això és en la majoria dels accents o en el que la gent considera l'accent estàndard. Notice that the pronunciation of R is R, in American English, R. Negative forms. Al contrari que en català i que en castellà, on la paraula no la posem just aquí. Jo no sóc, tu no ets. En anglès, la paraula no es posa darrere del verb. I am not, you are not, he is not, it is not, we are not, etc. En la forma contracta, I'm not, you aren't, he isn't, she isn't, it isn't, we aren't, you aren't, they aren't. Notice that the pronunciation of aunt is aunt. Res de aren't. In American English, aren't. The letter E is not pronounced. Never. Questions. In questions, we change the order of the subject and the verb. The subject is the second element, and the verb to be is the first element. No és simplement posar la primera paraula en la posició 2 i la segona paraula en la posició 1. No, perquè quan fem frases una mica més complicades, aquest truc no ens funciona. És posar el subjecte al segon i el verb al davant. Am I? Are you? Is he? Is she? Is it? Are we? Are you? Are they?
And now? Now you know what the verb to be means, and you also know how it is used in affirmative sentences, negations, and questions. Ara ja sabeu el que significa el verb to be en afirmatives, negacions I preguntes. Per tal, podeu començar a practicar amb els exercicis, que de moment no hi ha res més. Gràcies per la vostra atenció.